Bon dia, com esteu? Jo gaudir del sol que ens ha portat la primavera. Anem a veure si aquesta setmana seguirà tot igual. Dilluns i dimarts farà sol. Dimecres vendran alguns núvols i plourà fins dissabte. Diumenge marxa la pluja, però els núvols es queden. La temperatura mínima serà de 13 graus i la màxima 18 graus. Adeu, que tinguin bona setmana! El dia 8 de maig se celebra el Dia Internacional del Burro. Aquest animal troba els seus orígens a l'Àsia salvatge africà, fa 7.000 anys. Més tard, els romans els van usar pels seus exèrcits, ja que eren molt forts. La mida dels burros pot variar entre els 170 centímetres i els 120 centímetres, depenent de les races. A Catalunya tenim una raça autòctona de burros, que es diu l'ase català. Per acabar, us explicarem 3 curiositats més. Primera, sabíeu que la veu del burro es dir a 3 quilòmetres de distància? Segona, coneixíeu que poden viure fins a 40 anys? I tercera, us imaginàveu que tenen una excel·lent memòria? Doncs penseu-vos-ho 2 vegades abans de dir burro a algú. Hola, bon dia, sóc el Roman. Avui us presentaré un menjar de Bulgària que es diu banitsa. N'heu menjat mai? És un plat que porta una massa i a dins té un formatge que es diu sirene. M'agrada perquè el sirene és molt bo i la massa també. Es pot menjar per berenar. Espero que us agradi. Adeu! Notícia! Estem molt contents, ja que dimecres 24 vam fer 6 anys. Durant aquests 6 anys hem explicat un munt de notícies. Hem compartit gran quantitat de coses dels nostres països d'origen i us hem explicat la previsió del temps. Aquest any també hem celebrat la 4ª gala dels Guaides per agrair a tothom que ens han ajudat a fer-nos grans. I hi ha més. Hem incorporat a l'Instagram el nostre dia a dia en reels creats per nosaltres segons les nostres preferències. I no ens oblidem de les 2 llistes del Spotify que es van renovant periòdicament amb temes de tots els temps i diversos països. Al mes de 700 presentadors del Meteo 715 d'arreu del món us donem moltes gràcies per ser aquí a fer el possible que setmana rere setmana aconseguim més visualitzacions. Bon aniversari, Solet!